Hola! Hola a totes i tots! Doncs estem aquí amb la Greta per explicar-vos més coses que ha vingut al bosc. Greta, estic aquí! Hola! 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 Va, surt, Greta! Vols sortir? Sí, clar! Oh! Ué! Ué! Hola! Hola a totes! I tots! I tuts! I tits! I tats! Hola, Greta! Ai, he vingut del bosc per explicar-vos coses que voleu saber. Sí, Greta, a mi m'agradaria que expliquéssim com ens vam conèixer, que ho vam dir una vegada i no ho vam explicar. Ah, sí, sí. Oh, ja me'n recordo. Te'n recordes, tu? Sí, va ser una gran trobada. Estic molt contenta de conèixer-te. Ah, sí? Que bé. Jo també, de conèixer-te tu. I conèixer tots els animals. I les esquiroles, la meva amiga, el ratpenapernat, la Lula l'esquirola, el porc senglar. Ui, ara hi ha uns porcs senglars tan monos, tan petitons, així petitons, amb unes ratlles. Ai, Joana, els has vist? No. Bueno, l'altre dia em vaig veure un de lluny i eren molt monos, i a mi també em van agradar molt. Ai, sí, tan petits, es mouen ràpid, i jo jugo amb els porcs senglars petits, a perseguir-los, i a jugar, a atrapar, i corren, i jo vaig a darrere. Ai, que t'atrapo! Així li dius? Sí, i els agrada molt que els atrapi. I em diuen, a que no m'atrapes, Greta. I es posen a córrer. Jo dic, i tant que us atraparé. Ja veuràs com t'atraparé. I els atrapo. Però no me'ls menjo, No, els porcs senglars no m'agraden. Massa espers. A mi m'agraden més les pinyes, ja ho sabeu. I les galetes de pedra blanca. I també a vegades menjo uns cucs de terra, que són més tubets i no tenen pèls. Ah, sí, Sí. Bueno, doncs ens vols explicar... Els expliquem com ens vam conèixer? Sí. Tot va començar un dia que jo estava a dalt d'un pi menjant pinyes. Joana, agafa la branca. Ah, sí, la branca del pi. Com així, no? Estaves així, no? Dalt d'un pi? Sí, i menjava les pinyes. I llavors què? Doncs, llavors, jo estava a dalt i vaig mirar cap avall. I hi havia un animal molt estrany. Era un animal de cabells arrissats i orelles punxegudes. Era jo. Sí. I les cames llargues. I caminava amb 2 potes. I jo em vaig espantar. Vaig pensar, ui, a veure si se'm menjarà aquest animal. I llavors vaig deixar de menjar pinyes. Però tu no miraves cap a dalt, No, jo estava llegint un llibre. Sí. Sí, i llavors, te'n recordes? Sí. Llavors jo vaig mirar cap a dalt
Del pi? Sí. I jo et vaig veure que miraves i em vaig quedar quieta perquè no em veiessis, així. Ah. I jo et vaig veure els pèls, aquests pèls de color lila. Sí. Deixo la branca. I tu estaves així quieta. Però clar, jo et vaig veure els pèls, vaig veure una mà i dic, ui, què és aquest animal tan estrany? No és un esquirol, no és un ocell, què serà? Li vaig a dir hola, a veure si em contesta. I et vaig dir, hola! I tu em vas dir, hola! Ui, se m'ha escapat. I se't va escapar una hola. I et vaig contestar, hola, hola! I tu vas dir, hola, hola! Ui, se m'ha tornat a escapar. Hola, hola, tu qui ets? Hola, hola! Ai, bueno, parlaré amb ella. Sembla que no em vol menjar. Hola, jo sóc la Folleta. Sóc una folleta, la Folleta Greta. I tu qui ets? Jo sóc una persona, em dic Joana. Ah, hola, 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 hola. Parles, Sí, tu també, Sí, també parlo. Doncs mira, així ens podem entendre. Sí. I tu què hi fas aquí? Bueno, he vingut a llegir perquè a casa meva feia molta calor i aquí el bosc està fresquet. Ah, i tu? Tu què hi fas aquí? Va, jo visc aquí. Aquí és casa meva. Visc en un roure més cap allà. I ara estic menjant pinyes. Tu no em menjaràs, oi? Em va preguntar la Greta. No, Greta, a mi no m'agraden els follets del bosc. Bueno, només en conec un, que es diu follet papet, però no me'ls vull menjar. Ah, sí? És el meu cosí. Oh! Llavors tu ets amiga dels follets i folletes. Sí, a mi m'agrada molt parlar amb vosaltres i cantar cançons. Oh! Quina il·lusió. Doncs llavors, et puc cantar una cançó? Sí, m'agradaria molt. Vale, diu així. Ai, espera, aquesta pinya m'està cridant. Diu així. A veure, Greta, com fa? Diu... Jo sóc la Folleta Greta, i al bosc em trobaràs, cantant una cançoneta, o enfilada dalt d'un pi,